Enric Marfany, Doctor Nequi, Santana, Meritxell o Carlemany, aquests noms els trobem vinculats a carrers i avingudes d'Andorra, però sabem qui eren? Doncs aquesta és la pregunta que es va fer l'Alfred Lleí i que ara troba resposta en el llibre que acaba de presentar, Qui és qui als carrers d'Andorra. A Andorra hi ha més d'un centenar de carrers dedicats a personatges vinculats a la nostra història i Alfred Lleí els ha volgut identificar en el seu llibre Qui és qui als carrers d'Andorra. Els més nombrosos, una quarantena, són els de tradició catòlica, però també hi trobem polítics nacionals, coprínceps, noms destacats dins la societat o la cultura. La feina ha estat en ocasions evitar confusions, com en el cas d'Enric Marfany, de Sant Julià de Lòria. Hi havia dos Enrics Marfanys, que tots dos eren laurelians, que tots dos eren músics, que tots dos eren capellans, però només un va fer l'himne andorrà. I llavors, clar, Enric Marfany Bons, que és el que va fer l'himne, és el que parlem. No Enric Marfany Goset, que és l'altre, que no té cap carrer dedicat i que molta gent es pensava que era aquest, no? A Andorra no és habitual que els carrers canviïn de nom, però Lleí n'ha documentat tres, com el de l'avinguda Charles de Gaulle, que antigament era de la Creu Blanca, i potser la més polèmica i recent, el 2010, l'avinguda Miquel Mateu passava a anomenar-se Pont de la Tosca. Basta que estigui vinculat amb el franquisme perquè potser hagués sigut la tònica o la cèl·lula generadora de la polèmica i que es decidís treure el nom i posar el de Pont de la Tosca. En un o dos mesos el llibre sortirà en format digital, mentrestant dilluns de la setmana vinent es presentarà en societat al Centre d'Art d'Escaldes-Engordany.